Estem a la Bisbal del Penedès, Baix Penedès, i estem concretament davant d'aquest edifici tan gran i tan bonic, que és la Baronia dels Salvà. D'això ja fa una munió de temps. Aquí hi havia l'antic castell de la Bisbal. Compta aproximadament cap al segle XI. Després van aparèixer aquests barons de Salvà, que prové el nom d'Albà, Albus, Blanc, el Pla dels Albats, Pedralba, Pedralbes, tot això, sí? Aquestes sagues albines, per dir-ho així d'una manera. I diuen que aquests barons de Salvà es van estar aquí durant gairebé 15 generacions. Actualment, tot aquest edifici pertany a l'Ajuntament. És el Casal Municipal de Cultura. Hi ha la biblioteca, hi ha, sota la banda on hi havia tots els cellers, unes porxades preciosíssimes amb una acústica impressionant per poder fer espectacles. Però, tema important, a què es van dedicar aquests Salvà durant tantes generacions? Van ser polítics, bàsicament. Sí? Hi ha una dita aquí a la Bisbal que diu: a la Bisbal tant els fa quedar bé com mal. Amb la qual cosa, si ets polític, ben bé que ho has de saber fer una mica, tot això. Jo us vull enumerar tot allò sobre el que es van dedicar aquests Salvà. Mireu, diputats de la Generalitat de Catalunya, consellers cap de Barcelona, oïdors de comptes del rei, que és bonic això, oi? Consellers i agutzils reials, càrrecs eclesiàstics com ara bisbes d'Urgell i d'Osca, els mandataris de la cort, governadors d'Ibiza, virrei de Mallorca o consellers d'Aragó. Diuen que al final, però, la família es va cansar de tanta política. I l'últim dels descendents s'ha dedicat a la música. Endevineu qui és, no? Clar, en David Bisbal.